cada vegada que jo obria una capsa sonava una música, com una capseta de música. I coses que explicaven, doncs, el que jo penso o sento d'aquest lloc. Caminaves i després te sortien per un forat d'una pedra i així t'anaven conduint per un camí fins que arribaves a les Balmes i allà hi havia un senyor que tocava clarinet i jo feia, rentava pedres i anava construint una construcció mentre aquell senyor doncs, tocava la música. És una foto d'això? I de tu construint les pedres d'un senyor? Escoltar, sí. Imagineu-vos que... Quina forma té? Molt bé, quina forma té aquest so? Si és un so que es trenca... O si és un so lligat. Això ja ens dona un tipus de línia. Si pot ser una línia trencada o una línia seguida. Sí que és gran aquesta fulla. Com caram, s'ho fan aquests éssers tan petitons per crear estructures que són arquitectònicament impressionants, ecològiques, sostenibles, aïllades tèrmicament, que funcionen com el millor dels edificis dissenyat per el millor dels arquitectes. Què us diuen els vostres pares de la vostra habitació? Ventileu. Bàsicament és això. És una ciutat subterrània que està perfectament ventilada cap a la superfície. L'Antoni Gaudí era un gran amant de la natura. S'hi fixava molt. I què feia? Copiava i aprenia. Quins beneficis creieu que tenim en un jardí vertical? I poden viure molts insectes. Molt bé. I si hi ha animals que mengen insectes, hi ha els animals que mengen els insectes. Multiplicitat de formes, tamanys i colors. Cada forat és un animal. I en aquest cas avui us parlaré sobre l'art sonor. Algú sap què creieu que treballem amb l'art sonor? La música. Els sons. Oi que mai us han ensenyat una partitura així de l'escola de música? No, només coses que us ha dit d'abans. A mi de tots els teus. Doncs aquesta imatge explica una mica el que és l'art sonor. Vibrar per allà, eh? Farem un petó. Torna-ho a fer, Guiu. Thank you.
Aquesta pedra? Sí. Uita-la, és molt diferent, s'assembla al sílex. Ensenya-li el... Uita. Què és sílex? Grava barrejada amb pintura. No. Això és... Natural. Un mineral. Un tipus de pedra. Sentiu el pes de la pedra. Què estem fent tota l'estona sentir? Com pesa. No, ara. Pesa, eh? No. No puc aguantar la pensió. Ara, en aquest moment, m'agradaria dir-vos una cosa que vaig sentir fa poc. Va per aquí, Rola. Si ningú sap el que estàs fent, de ben segur que ho estàs fent bé. Només penseu cerca de l'electrificació. Esteu caminant. Què veieu que estem fent? Parlant amb comunicants amb les pedres. De fet, estem fent i estem desfent i no ens n'adonem, però anem fent. I d'això és una mica el que jo penso que es tracta les performances. Les performances es tracten de fer. Vale? És a dir, que tu... Podem tornar a fer? Ara decidiràs què fem. Què fem? Tomates, patates, espaguetis i croquetes i valencià. Patates, patates, espaguetis i croquetes i valencià. Unes bananetes amb tallos. Ah, perquè la tibia és molt bona. Si fa falta, podem mirar de fer una bola amb un palet, que és fantasitzable, i així llavors s'entendrà que és totalment. I en fem una casa, fem un gratacels, o fem el que fem. Dic, el gratacels a mi m'agrada que les finestres siguin platejades. O la façana sigui de color blau. L'eina que tinc va bé, es posa normalment al cargol així és, i si el cargol no balla... Vam pensar de fer un gratacel i una barraca. Així... Bueno, per davant això no. Per davant... Només aquesta d'aquí dalt. Cap finestra més. Vaig per segon, eh? No, tira marca això d'aquí. Ja està! Oita, oita, no? Feina molt distant, ja. Per preparar aquí, per poder... Mira, m'ha tindrem de l'estabat, preguntem. 22. Jo sé aquí, crec que... Bruna! Posem allà? Què tens la fissura? Mira més el pinzell. Una? És que s'ha d'enganxar això aquí, perquè si no quedaré tort. No. A veure, com està? Així? Està bé, no? Vale, després quan el volies enganxar la llarga, aquí també vineu de mitjà. Vale. Ja està, de sempre. Quina és la primera? Sí. Aquesta. Ara. No, és aquest. No? És aquest. On? A baix, crec que era. Aquí. Aquí? Sí. Thank you.
Això és vermell. No, lila. No, un lila, sí. Com es diuen tòrtola? Tòrtola turca. Perquè hi ha la tòrtola normal, que és la que hi ha al mig del bosc. Aquesta sí que s'amaga molt de la gent i costa molt de veure. Està bé, eh? Està bé això que t'ha fet un matí. Com més? De... Turca. Hem d'anar amb silenci, perquè... Però ja no és un rastre, no? Aquí hi ha rastre de dos animals. Com? Perquè ara us explicaré i ho prendreu a fer vosaltres. Què veieu, guitarra? Què hi ha? Plomes. Hi ha plomes. Hi ha un ocell que què li ha passat? S'ha mort. O alguna... O algun gat o algun... No. L'ha matat. Val. Mireu, això és molt interessant. Mireu, a darrere meu. A veure qui ho veu. Sense moure-us. Què heu vist? Un ala. Un cadàver. Un ala, no? Ei, jo no ho veig perquè t'ho tanco. Una mandíbula. Una mandíbula de... Sí, senyora. George, mireu, ficarem aquí dintre perquè es faci de nit i explicar-vos una mica com es troben les estrelles al cel. I com vosaltres sols, un altre dia les podríeu trobar. Sí? Nosaltres estem fent l'eclipsi a la Lluna. Sí. Com ho Llavors, perquè us imagineu, que ara tinguéssim una pilota de bàsquet. I una pilota de ping-pong. Això és al col·le, ho vam estudiar i per això ho fem. No, però jo avui no veig un... Escolteu. Mira, que, o sigui, que com que tenim poc temps, doncs anem només tot el rat... O sigui, anem, per exemple, a la primera ronda, anem només a per al que està aquí. Qui se l'ha quedat aquesta? Vosaltres. Segur que ells tenen tant. Ja estem a punt. Ja estem! Som-hi! Ja us heu quedat amb tot? Sí, mira, pinzell rodona. Jo només m'he quedat amb l'1. Estrella. Va, va, no, tio! Ara vaig jo, que jo no ho sé. Deia que seguíssim unes llums i com que aquestes llums em fan brillar aquesta pintura i aquelles pedres brillaven, hem entès que havíem de seguir aquestes pedres. I amb aquestes... Sabem. Vale, Miu, mira. Mireu això, les teves sabates també brillen. I mira, les meves es veuen blanques. Perquè a veure les cares, ens mireu-vos les cares. Hola, tio. Vale, és per comptar, gent, si veieu les cares que hi ha. I aquesta d'aquí? La Sara. Hola. I aquesta pica d'aquí, qui és? És un gat masquet, això. Estic pintant el cabell. I a darrere qui tenim? A veure, el tarpeno és teu i tu. Apa, Martí, veig que també t'has lluit, tu. Fill meu. Aviam. Lluita. On hi ha una llum? On hi ha una llum? Ara ja m'he quedat a les cares, ja. Aquí, aquí. Poc a poc. Poc a poc, sense córrer. Poc a poc. Un moment, poc. Espera't. Que no, hauria més falta que ens perdi un. Vull dir que no correu. És una d'aquelles que té aquell relleu com les de la Núria. Perquè es veu... Una nata! Una nata! Que la natura necessita desmastar. Demostrar. Hem de completar un ritual. Que aquí posa que has de demostrar. Quan entreu, així? Sí. Ah, una pasta. Sí, teniu de sol. Buenos días, buena vista. Buenos días. Vale, nois, com ho farem, això? Jo vull posar-ho. Et farem esperar una mica, per implicació. Per intriga.
mestre Capoll, com es diu? Capullo? Capoll, Capoll, ja ho has dit bé. El mestre Capoll. Com que no hi cabem tots a la cabanya, uns es quedaran aquí, que ara l'Estrella us explicarà el que és, i uns vindran amb nosaltres, que la Serra us explicarà el que és. No, frena. Ja. Durant aquestes colònies hem estat treballant al refugi i nosaltres hem fet un capoll. Aquesta l'ha fet l'Estrella. I es diu. I es diu Emília. Aquesta l'he fet jo, que es diu Llarona, i aquesta ho ha fet ella i no sé com es diu. Que l'ha posat un nom molt estrany. Com es diu? Blauert. Aquí hi ha pots de blau. Ja la sé. Jo no sé, l'inglès. Ja podeu entrar. Un, dos, tres, quatre. Nosaltres sempre estem copiant els animals per ensenyar-los a altres en molts aspectes. Per un dia, com per riure'ns d'ells, hem fet cases per ocells, però tipus humanes. Perquè és com que obliguem els ocells a copiar-nos com fems i casetes. Ah, que bueno. Una petita finestra. Com estem aquí com per decidir-ho el vol, doncs vaig dir, va donar la idea i vaig fer això. Tornem enrere. Amb la barraca i el res que sé. A la natura es pot estar tranquil. Per tu què és un refugi? Pues per mi és un refugi, per exemple, un lloc que estigui tancat per així no poden entrar els animals, i també amb la família, perquè amb la família i estàs amb la família i t'ho passes molt bé, perquè com l'estimes i tot això. Per tu què és un refugi? Per mi un refugi és un lloc on puguis estar tranquil, bé, on totes les teves preocupacions no et puguin afectar, i que, sobretot, siguis feliç.